L'alcalde del Vendrell, Martí Carnisser, va reunir aquest divendres passat el govern en minoria i a l'oposició en un ple a l'Ajuntament per debatre sobre els pressupostos del 2017. L'objectiu d'aquest, segons l'alcalde, és la millora de la ciutat i la reorganització de l'Ajuntament. En l'acord d'aquests pressupostos es van posar sobre la taula diversos objectius. Entre aquests destaquen reduir l'endeutament, fer front a pagaments pendents de l'Escola de Música, la liquidació de l'empresa Esports i Lleure i una aportació per a l'illa de vianants. També són rellevants la inversió vinculada al projecte Federa com a Ruga, actuacions a les Madrigueres o una intervenció a l'Auditori Pau Casals. El govern espera poder-se reunir amb els diferents grups al llarg d'aquestes properes 2 setmanes. I vàreu proposar en aquell moment, que és que no n'hi havia cap, doncs fer un solar allí al carrer Llobregat, en el barri del Mas d'Engual, i així es va fer. Es va aprovar la proposta. Problemes d'accessibilitat, informació i manca d'il·luminació, que dificulten greument la seva utilitat. Els horaris impuntuals i fins i tot l'absència d'alguns serveis només aquests fets... El plan urbanístico Montañeta hace que mejoremos las propias condiciones del Vendrell para captar inversiones exteriores y hace que generemos marca al Vendrell como referente comercial para que vuelva a ser muy popular aquel antiguo dicho de si pasas por Vendrell para i ho tot. S'aprova per unanimitat? D'acord? Aprovada, doncs, per unanimitat de tots.